L'entrevista. Rafael Balaguer és astrònom i prehistoriador i divulgador científic en diversos mitjans, com en la secció de Meteorologia de la Selva TV. És el responsable de recerca d'Astrogirona, Associació Astronòmica de Girona. La seva web és astrogirona.cat. Balaguer, especialment interessat i compromès amb la divulgació científica, es dedica principalment a la recerca i la comunicació de l'astronomia i de la paleoantropologia, impartint cursos i conferències en les quals destaquen els suports audiovisuals, així com realitzant observacions astronòmiques públiques, especialment amb Astrogirona. L'any 2024, Astrogirona celebra el seu 25è aniversari i una de les activitats especials que s'han dut a terme per commemorar aquesta important efemèride ha estat el llançament d'una sonda estratosfèrica, la primera que prepara Astrogirona i que ha estat un èxit impressionant. D'on va sortir la idea de llançar una sonda estratosfèrica? La idea va sorgir ja fa uns quants anys, crec recordar que era cap al 2018, per celebrar el 20è aniversari d'Astrogirona, l'Associació Astronòmica de Girona, però bé, com que és un projecte força complex i després van començar a sorgir diferents complicacions, va venir també la pandèmia més endavant i vam deixar una mica ajornat i finalment es va decidir que en comptes de celebrar el 20è aniversari d'Astrogirona podríem celebrar el 25è aniversari d'Astrogirona ja l'any 2024 amb aquest projecte, que realment és una inversió econòmica important i també és una inversió temporal considerable, un esforç també d'enginyeria i bé, en realitat és un projecte molt engrescador, molt bonic, que ens ha comportat gairebé un any de feina entre que aconseguim tot el material necessari per desenvolupar aquesta missió i finalment dur-la a terme amb tots els materials que alguns són complexos, com per exemple el gas, l'heli i la tecnologia que porta incorporada la sonda per captar totes les dades que volíem obtenir. Què és una sonda estratosfèrica i com funciona? Bé, una sonda estratosfèrica és un dispositiu que ens permetrà obtenir tota una sèrie de dades per parametritzar de manera completa les dades fisicoquímiques de la nostra atmosfera, de l'atmosfera terrestre. En el nostre cas, volíem caracteritzar aquestes dades des de la superfície fins al màxim d'alçada possible, i en aquest cas concret fins a l'estratosfera. És una sonda que, en el nostre cas, és bàsicament un globus meteorològic. Hi ha altres tipus de sonda, per exemple, es fan llançaments molt habituals del que s'anomenen radiosondes, que també funcionen amb un globus, bàsicament és un globus d'heli, el que sí que porta és tota una bateria de sensors i una radiosonda que contínuament va emetent aquesta informació, també la seva posició, de manera contínua, i són sondes que fins i tot es llencen de manera diària. De fet, arreu del món es calcula que es llencen unes 2.000 radiosondes, i fins i tot aquí a Catalunya gairebé a diari es llencen algunes per millorar la predicció meteorològica, la confirmació dels models meteorològics. També tenim moltes dades meteorològiques de les sondes que van a bord dels avions comercials, i precisament quan va haver-hi la pandèmia, que es van cancel·lar la majoria de vols, la qualitat i l'encert de les previsions meteorològiques van disminuir moltíssim perquè faltaven dades que proporcionaven tots aquests vols comercials. Per tant, la utilitat de llançar qualsevol tipus de sonda per captar dades de l'atmosfera té un retorn científic molt i molt important i molt útil. Com funciona un globus meteorològic? Bé, doncs el que fem és enlairar tota la bateria de sensors, també experiments que es poden incorporar a la sonda, amb una estructura molt i molt lleugera. En el nostre cas és una caixa molt petitona, d'uns 20 per 20 per 20, un cub de poliespan, perquè tothom ho entengui fàcilment, és una estructura lleugera, i a dins s'hi inclouen tots els sensors que vulguem incorporar a la missió. En el nostre cas va ser força complexa i força completa la missió, perquè portàvem una gran varietat de sensors i fet tot algun experiment molt interessant per veure com es comporten certs fluids sotmesos a canvis de pressió atmosfèrica, temperatura, i tot això ho enlairem, aquesta càrrega útil l'enlairem amb un globus d'heli. Com funciona el globus d'heli? Doncs l'heli és un gas que és força lleuger i el que permet és, quan carreguem la quantitat d'heli
que volem carregar dins el globus per permetre que assoleixi l'alçada que més o menys volem fer que la sonda arribi, doncs el que fem és, senzillament, carreguem l'heli dins el globus meteorològic i deixem que s'enlairi de manera lliure, quan més amunt, millor. I què és el que passa? Què passa? Doncs que quan més amunt anem, la pressió atmosfèrica disminueix i aquesta quantitat de gas que hem col·locat dins el globus per permetre que s'enlairi, quan la pressió atmosfèrica disminueix, el que provoca és que aquest globus es vagi fent cada vegada més gran perquè l'heli que hi ha dins del globus es va expandint. En disminuir la pressió atmosfèrica, el gas s'expandeix. De manera que el globus es va fent cada vegada més gran, a mesura que va pujant quilòmetres amunt i la pressió atmosfèrica disminueix. Arriba un moment que la pressió atmosfèrica és tan baixeta que el gas heli dins el globus s'ha inflat tant que fa esclatar el nostre globus meteorològic. I aleshores la sonda comença una caiguda lliure impressionant, molt ràpida, i perquè no acabi estavellada a terra, sí que incorpora un paracaigudes, que el que fa és que va disminuint la velocitat de caiguda i més o menys pot caure a voluntat del vent. I el vent és un factor que introdueix molta complexitat perquè, òbviament, un globus d'heli que s'enlaira lliurement a l'atmosfera i aterra amb un paracaigudes pot arribar aterrant allà on els vents ens permetin l'aterratge. I això és un factor de risc important perquè pot aterrar en un llac, en un riu, a una autopista, a un edifici, a qualsevol lloc. I, per tant, és important tenir certes capacitats de seguir la sonda durant el seu vol i especialment en la seva caiguda per facilitar la recollida. Ens pots explicar des d'on es va llançar la sonda i com va anar el llançament? Calen permisos especials per fer-ho? Sí, evidentment, calen permisos especials per llançar la sonda perquè, òbviament, serà un objecte que estarà envaint l'espai aeri i, per tant, has d'estar en coordinació amb AENA i ENAIRE, que són les entitats estatals que controlen precisament el trànsit aeri. És especialment important perquè cal mirar d'evitar que la sonda voli en les proximitats d'aeroports, bases militars, rutes aèries molt transitades, perquè, òbviament, tot i que és un objecte petit i que pesa molt poc, la nostra sonda pesa 1,5 quilòmetres aproximadament, però, malgrat tot, és un objecte sòlid que, si es creua amb un motor d'un avió, pot generar certament un problema greu i, per tant, cal tenir-ho controlat. Per tant, sí que calen permisos. Uns dies abans del llançament previst t'has de posar en contacte amb AENA i ENAIRE, ells estudien la teva ruta que els has facilitat, la meva sonda sortirà d'aquest punt, intentarà aterrar en aquell altre, i ells et validen o no la teva proposta de llançament. Si ets curós i ja procures calcular el moviment que farà la sonda dins l'atmosfera i calcules des del lloc on llançaràs a on caurà, intentant evitar les rutes aèries, les zones restringides d'aeroports, etc., en principi no hi ha problema i ho autoritzen. I també, sobretot, cal tenir una assegurança específica per si, especialment en la caiguda, per mala sort, caigués en una propietat privada, a sobre una persona, qualsevol dany que es pogués provocar, que quedi totalment cobert i no ens hagin de preocupar per això. En aquest cas és una assegurança que es fa a nivell europeu i que realment val la pena per evitar qualsevol tipus de complicació. Per tant, sí que calen aquests permisos, coordinació amb el control aeri i també a nivell legal disposar d'una assegurança que cobreixi qualsevol dany que pugui provocar la sonda. El lloc de llançament és molt important perquè, esclar, durant tot aquest any hem estat, d'alguna manera, posposant el llançament de la missió perquè totes les simulacions que fèiem llançant des de la nostra zona d'actuació, que bàsicament és Girona, ens mostraven que, degut al vent, sempre, la sonda no aterrava a terra ferma, sinó que queia al mar. I, per tant, hem anat pràcticament des del mes de gener de 2024 fent simulacions a veure quan seria viable llançar la sonda des de la nostra àrea, perquè es feia gràcia llançar-ho des de la província de Girona, però sempre ens anava per al mar. Solució, escolta, es desplacem més cap a l'oest, més terra endins, i així si el vent predominant ens la porta cap a l'est, en comptes de caure al mar, ja caurà a Catalunya, caurà a terra ferma. Problema, que clar, els vents són variables, van canviant i les simulacions de mica en mica també van mostrant llocs d'aterratge diferent i finalment
estimem que llançant des d'Osca, concretament des de Montsó, doncs des d'allà la sonda hauria d'aterrar. En algunes simulacions ens donava que aterrava fins i tot a prop de Girona i altres doncs, a la zona més de Lleida i per tant vam decidir efectivament demanar permís a l'Ajuntament de Montsó, que molt amablement ens van cedir doncs, uns camps per poder fer el llançament des d'allà, van estar encantats de col·laborar amb nosaltres, també els agraïm aquesta col·laboració, i des d'allí vam poder llançar sense cap problema i va ser un èxit el llançament, es va enlairar la sonda sense cap impediment i després la vam poder recuperar doncs, ja sí a la zona de Catalunya. Nosaltres estem molt contents de l'èxit de la missió perquè de fet és la primera sonda que llançàvem d'aquest tipus i hi havia aquesta incertesa, fins i tot si aconseguiríem enlairar-la amb èxit o no. Però bé, vam tenir ajuda gairebé mística, si volem dir-ho així, perquè el nom de la missió era Aine 1 i Aine és una deessa de la mitologia celta, que és una deessa doncs, que habita al cel i per tant doncs, ens va ajudar a que tot fos un èxit. Quins sensors i experiments portava a bord la sonda? Quins resultats s'han obtingut? La sonda Aine 1 és una sonda molt completa. Portava una placa base d'Arduino amb molts sensors i de fet vam mesurar molts paràmetres molt interessants. Per descomptat es va mesurar la temperatura, la pressió atmosfèrica, es va mesurar la humitat relativa de l'aire, es va mesurar la quantitat de llum blanca, la llum del sol, es va mesurar la quantitat de llum amb la longitud d'ona del color vermell, del blau, del verd, en ultraviolat, en infraroig. Per tant, a nivell de rang òptic doncs, vam obtenir una sèrie de dades molt interessants. També portàvem un petit experiment de detecció de rajos còsmics amb material doncs, molt senzill. En concret, es tractava de col·locar paper fotogràfic sensible a les cares interiors de la nostra sonda per veure si en aquest viatge des de la superfície fins a la màxima alçada possible, doncs alguna partícula carregada energètica era capaç de deixar alguna petita traça a través de la sonda que quedés doncs, allà enregistrada en els papers sensibles. De fet, portava tres superfícies folrades en paper sensible i només en un dels papers es va aconseguir captar alguns impactes del que pensem que són aquestes partícules que arriben de l'espai carregades d'energia. Per descomptat, també, òbviament, la sonda mesurava la seva posició i l'alçada, i de fet estem molt contents del resultat perquè la sonda va arribar a una alçada de pràcticament 36.000 metres, 36 quilòmetres d'alçada, i com a dades interessants, doncs, per exemple, les temperatures, va mesurar temperatures màximes de més 53 graus i temperatures mínimes de menys 57 i una pressió atmosfèrica mínima de només 3 hectopascals. La pressió atmosfèrica normal a nivell del mar és de 1.012 hectopascals aproximadament, per tant, doncs, imagineu-vos, només 3 hectopascals. Amb aquesta pressió tan mínima, aleshores és quan el globus s'infla, l'heli s'infla, esclata el globus i a partir d'allà comença la caiguda lliure. Això en quant a sensors. Després la sonda anava equipada amb un experiment molt interessant que era doncs, tota una bateria de tubs d'assaig que anaven a l'exterior de la sonda i allà hi havia diferents fluids. Teníem, doncs, per exemple, aigua en sal, mel, vinagre amb bicarbonat i vi, i la càmera de la sonda, doncs, a part de gravar, per descomptat, tot l'enlairament, el descens i el vol plàcid a l'alta atmosfera, doncs també permetia enregistrar visualment com variaven la textura i el comportament d'aquests fluids, els canvis de temperatura, pressió atmosfèrica, humitat, i és espectacular veure com apareixen bombolles en diferents fluids, com fins i tot s'escapen dels tubs d'assaig, i és molt interessant veure com reacciona aquesta matèria a aquests canvis tan brutals de les condicions atmosfèriques. És un experiment molt interessant i que els alumnes dels maristes de Girona, que feien un treball de recerca de batxillerat, doncs estan encantats amb tots els sensors i els experiments que hem dut a terme, perquè això formava part d'un treball de recerca de batxillerat d'aquests alumnes que han tingut la possibilitat, gràcies a Astro Girona, doncs de gairebé tocar l'espai amb les seves pròpies mans en una missió doncs, al límit del que podem somiar a vegades els astrònoms d'associacions astronòmiques,
que és veure el nostre planeta des de fora, perquè, òbviament, també un resultat molt interessant del nostre viatge a l'estratosfera és obtenir fotografies on es veu la curvatura del nostre planeta, el límit de l'atmosfera, com de negre es veu l'espai exterior, i unes imatges molt, molt boniques que veiem el límit ben fi de la nostra atmosfera i a sobre l'espai fosc, i comprovar com de fràgil pot resultar el nostre món, el nostre ecosistema. I són unes imatges que realment són hipnòtiques perquè ens recorden el que en ciència, també en psicologia, s'anomena l'efecte perspectiva, i és un canvi cognitiu que han experimentat tots els astronautes de totes les missions espacials que han estat al límit de l'espai, o fins i tot els astronautes de les missions Apolo, quan van anar a la Lluna, veure el teu planeta des de fora et canvia per sempre. I poder observar per tu mateix això, doncs també a nosaltres ens ha canviat ja per sempre. Tot i ser astrònoms i estar acostumats a captar imatges dels altres planetes i saber que el teu planeta és evidentment una esfera, quan ho pots veure amb un experiment que has dissenyat tu mateix i que has llançat tu mateix, tenir les teves pròpies imatges de la curvatura de la Terra és francament molt emocionant i ens connecta amb aquests privilegiats, aquestes persones que alguna vegada han tingut l'oportunitat de sortir a l'espai i patir, entre cometes, l'efecte perspectiva i tornar-nos tots una miqueta més humils i una mica éssers més conscients de l'univers i reconnectar-nos amb la natura a través de la ciència. A part de la sonda estratosfèrica, quines altres recerques i activitats impulseu des d'Astrogirona? Fem moltíssimes activitats, fem des de cursos d'astronomia, de paleoantropologia, que és l'estudi de l'evolució humana, són oberts a públic en general, durant pràcticament 6 mesos, els fem normalment cada any, de gener fins a juny, aquests són cursos molt complets, però també fem tallers monogràfics de 1 o 2 dies sobre astrofotografia, sobre com funciona el teu propi telescopi, perquè a vegades la gent compra un telescopi i li regalen i no acaba de saber ben bé com funciona, ajudem a tothom que entengui com funciona el seu equip i treure el màxim profit. També cursos més específics, també com fotografia de paisatges, senzillament amb una càmera o amb el teu telèfon mòbil pots obtenir astrofotografies molt boniques i fem molta astrofotografia. L'astrofotografia és una disciplina científica però alhora artística que ens permet captar uns paisatges estel·lars meravellosos, molt emocionants, i cada vegada la tecnologia ens permet fer astrofotografia en mitjans més i més econòmics i per tant està gairebé a l'abast de tothom, començant, com deia, a partir del telèfon mòbil mateix. Fem moltíssima divulgació a través de realitzar observacions públiques per col·legis, instituts, entitats privades, també aquí a la nostra seu, l'Observatori Can Roig, a Llagostera, també fem aquest tipus d'activitats i cada dimecres durant el calendari escolar de 7 a 9 l'observatori està obert de franc i tothom que tingui interès pot venir aquí i observar el que estigui veient al telescopi, us recomano perquè és francament molt bonic, molt i molt interessant. Sobretot això és la divulgació, però també fem recerca. Quines recerques fem? Doncs ens centrem en l'estudi dels exoplanetes, que són els planetes que orbiten altres estrelles que no són el Sol. Intentem especialment centrar-nos en la confirmació d'exoplanetes que són una mica dubtosos. És a dir, les missions de les agències espacials a bord de satèl·lits han detectat que al voltant d'una estrella X és possible que hi hagi algun objecte i nosaltres intentem confirmar amb les nostres observacions si aquell objecte realment existeix, està allà o no. I això és francament molt bonic poder contribuir a la ciència d'avantguarda amb els instruments que tenim aquí. I a més no només això, no només podem confirmar si l'objecte existeix o no, sinó que fent estudis d'espectroscòpia podem arribar a intuir quins elements químics estan presents en l'atmosfera possible d'aquell planeta. No podem detectar des d'aquí si allà hi ha vida o no, per descomptat, però sí que podem detectar traces dels elements químics indispensables per a la vida tal com la coneixem aquí. I per tant és molt emocionant començar a donar les primeres passes en aquest estudi de com poden ser altres mons, perquè està ple de planetes l'univers. Es calcula que el 90% de les estrelles poden tenir sistemes planetaris, per tant, doncs és molt bonic i molt interessant, molt emocionant poder fer en primera persona aquest tipus de recerques. Per tant, l'estudi dels exoplanetes és una branca important de les activitats que donem a terme en quant a recerca, però no només això, sinó que fem, com hem dit, espectroscopia, caracteritzar químicament qualsevol astre del qual siguem capaços de captar la seva llum. També fem projectes de sonificació, és a dir, transformem en so i després en música la informació química d'aquests astres que observem amb l'espectroscopi. També recentment hem iniciat una recerca sobre sismologia, disposem dels dos sismòmetres que estan ubicats un aquí a Llagostera i un altre a Rocafort al Bages, i amb aquestes dues estacions de seguiment sismològic el que fem és intentar captar
qualsevol moviment de l'escorça terrestre i posar-lo en relació amb l'activitat solar. És un estudi que ens portarà uns quants anys completar-lo, però també pot ser molt interessant intentar veure si realment existeix aquesta relació amb el sistema Sol-Terra-Lluna, amb l'activitat del Sol i l'activitat del nostre propi planeta a nivell intern. També tenim un estudi que està en desenvolupament sobre radioastronomia, és a dir, observar el cel, observar els astres, no només amb l'espectre òptic, la llum visible, sinó també amb les seves emissions de ràdio. I bé, de fet, doncs, no parem de fer activitats. La veritat és que estem molt contents i molt orgullosos de poder dur-les a terme, sobretot amb l'afany d'obtenir noves dades, posar-les a disposició de tothom, però també compartir-les. La divulgació és molt important. I en aquest sentit, el que ens agrada també molt és col·laborar amb instituts, universitats i especialment amb els instituts, motivant a les persones més joves a desenvolupar carreres en l'àmbit científic i tecnològic. I per això col·laborem amb molts d'aquests instituts, per exemple, donar suport en els treballs de recerca dels alumnes de batxillerat que han de fer aquest treball, i molt sovint ens demanen quin tema podríem fer relacionat amb l'astronomia, si ens podeu ajudar a resoldre dubtes, i cada any tenim 4 o 5 treballs de recerca d'alumnes de batxillerat, de Girona, de Barcelona, que participen en els nostres observatoris, en les nostres observacions, en les nostres activitats, obtenint aquestes dades i després processant-les, i penso que és del més bonic que podem arribar a fer. Posar a l'abast del públic general i dels joves en particular aquesta tecnologia i els nostres coneixements per acabar-los de motivar en aquestes vocacions científiques, perquè la ciència efectivament és molt divertida i a nosaltres ens agrada passar-nos-ho molt i molt bé i sobretot compartir aquest coneixement, que és el que hem de fer per fer de tothom uns individus crítics, sensibles amb l'entorn, conscients de l'univers en el que viuen i, sens dubte, contribuir d'aquesta manera a fer una societat millor.